Tarragona en Comú Podem vol posar fre al creixement de pisos turístics a la part alta. La formació morada aposta per una moratòria per desenvolupar una normativa municipal que en limiti la instal·lació. A més, en Comú Podem proposa aconseguir el 100% de la gestió de la taxa turística, que ara és del 50%, i regular l'expansió de terrasses de la restauració. Els de Jordi Collado també optarien per acabar amb el trànsit rodat al casc antic. Parar d'una vegada la sortida de llicències. No podem donar més llicències a una ciutat que ja tenim superpoblació de pisos. No ho diem nosaltres, ho diu l'ORB i l'Antonio Paolo Russo, que professor de la universitat, que va fer l'últim informe pagat per l'Ajuntament, pel Patronat de Turisme, i que no han fet cas ni una sola de les recomanacions, ja ho deia, estem en un punt de no retorn i per tant això és perillós.